A l'Escola de Música d'Arenys de Munt treballem amb la filosofia de fer que la música sigui assequible a tothom. Creiem en la música com un llenguatge per gaudir, expressar sentiments, crear bons hàbits, desenvolupament intel·lectual i emocional i, sobretot, com a eina de comunicació social. Seguint aquesta idea, al llarg del curs es realitzen diverses audicions i actuacions vinculades a la vida social del poble per tal que els alumnes gaudeixin de tocar en públic i per fer de la música aquesta eina de comunicació i unió en la qual creiem. La nostra oferta s'inicia amb els més petits, P4 i P5. Oferim l'activitat de sensibilització, on entren en contacte amb la música a través de l'audició, el joc i el moviment per anar interioritzant de forma vivencial i inconscient diversos aspectes de la música. Seguidament, l'oferta és de... Quan ja fan primer de primària, l'activitat de roda d'instruments els permet veure, conèixer i tocar tots aquells instruments que oferim a l'escola per poder triar aquell que més els agrada de cara al següent curs. He fet roda d'instruments i he descobert que l'instrument que més m'agrada és la bateria. Lo que més m'agrada és la guitarra. He fet roda d'instruments i he descobrit que el que més m'agrada és el piano. He fet roda d'instruments i el que m'agrada més és la guitarra. A les classes d'instrument es treballa la tècnica pròpia de cada instrument de forma personalitzada, ja que les classes són individuals per poder adaptar així l'aprenentatge a les necessitats de cada persona. L'oferta s'inicia a segon de primària fins a edat adulta. A l'Escola de Música apostem perquè els nostres alumnes formin part d'alguna de les nostres agrupacions, on es treballa el llenguatge musical aplicat, perquè els alumnes vagin adquirint coneixements musicals de forma dinàmica i alhora puguin compartir la música amb altres companys i així enriquir-se. A mi m'agrada fer combo perquè toquem en grup. A mi m'agrada fer combo perquè és molt divertit. Jo vinc aquí perquè és un espai d'oci i m'ho passo molt bé. Toquem música de jazz. Aprenc a fer improvisacions i aprenc a estructurar un tema i aprenc a entrar en el moment que toca. En aquests moments tenim 9 combos i 3 big bands. Els adults també gaudeixen d'aquestes formacions. Ho recomanaria a tothom, sobretot els de la meva edat, que fotessin alguna cosa que els estimulés a aprendre. Crec que t'aporta el que realment és la música, no? Que és algo que ens connecta a tots, vinguem d'on vinguem i tinguem l'edat que tinguem. Oferim sessions setmanals de musicoteràpia a la residència Verge del Remei. Oferim una eina a la gent gran per poder treballar la memòria, el llenguatge, les emocions, motricitat... En definitiva, tot allò que el continuï mantenint vinculat a la realitat emocional i vivencial. Altres activitats que no hem pogut dur a terme durant aquest curs amb motiu de la situació actual són el cor en anglès, música per a pares, banda de festa major, que esperem poder reprendre el curs vinent. En situació de pandèmia hem vist com l'art ha estat més present que mai a les nostres vides. Ha estat una eina d'esbargiment, de recolliment, de cohesió, d'expressió. Què hem fet durant el confinament? Hem llegit, hem ballat, hem mirat pel·lícules i hem fet música. A l'Aula de Música treballem perquè tothom que ho vulgui pugui tenir al seu abast aquesta eina tan màgica que és la música.